explicant tot el que va passar. Vinga, molt important, boixos, molt concentrats i en silenci. Hi havia una vegada en l'espai llunyà uns planetes que vivien tots junts en la Via Làctea. Aquests planetes eren Mercuri. Jo soc Mercuri, el meu color és gris i soc molt petit. Venus. Jo soc Venus, soc de color taronja i el tercer planeta més gran. Júpiter. Jo soc en Júpiter, soc de color blanc i marró i soc el més gran. Mars. Jo soc Mars, el meu color és vermell i soc molt petit. Saturn. Jo soc Saturn, el meu color és el blau, estic envoltat de 3 anells i soc molt gran. Urà. Jo soc Urà, el meu color és el blau i també soc blanc. Bon dia. Jo soc Neptú, el meu color és blau fosc i també soc molt gran. Bon dia, jo soc Plutó, soc el planeta més petit i el que està més lluny. Terra. Bon dia, jo soc la Terra, el meu color és blau i el verd i és on vivim tots nosaltres. I finalment el Sol.